Bé, bona tarda, gràcies per ser aquí. Comencem. Primer de tot, volem començar amb una prèvia donant tot el suport a les 9 persones que van ser detingudes ahir del Moviment per l'Habitatge de Barcelona. Reiterem, com ja hem dit desenes de vegades, i ho direm les que faci falta, que la qüestió de l'habitatge no pot ser una qüestió d'ordre públic ni una qüestió de seguretat, sinó que ha de ser una prioritat pel govern i que cal garantir el dret a un habitatge digne per a totes les persones que ho necessitin. També volem mostrar tot el suport a la veïna de la Bisbal, a la Mariona, i a les 5 o 6 persones més que han estat citades aquest matí a jutjats per incapacitar presumptament a un guàrdia civil a través d'un post de Facebook i a les quals se les acusa d'un delicte d'odi i, per tant, ens trobem en la perversió de l'ús del delicte d'odi, un delicte que en teoria hauria de servir per defensar les minories i que sempre per atacar-les, com hem vist en aquest nou cas. Malauradament, hem de seguir parlant de repressió, parlant dels membres de la mesa de la legislatura anterior. Volem mostrar tota la nostra solidaritat amb les persones represaliades i tot el suport als membres de la mesa del Parlament de l'anterior legislatura, qui el TCJC ha obert diligències i ha citat a declarar el proper 15 de setembre acusats de desobediència. Pensem que aquest nou processament contra l'independentisme té l'origen en la querella de la Fiscalia que els acusa de desobediència per haver permès que el Parlament es parli, es debati i es voti sobretot. En aquest cas, sobre l'exercici de l'autodeterminació, sobre la resposta a la sentència del Suprem espanyol per l'1 d'octubre o sobre la reprovació del rei espanyol. Veiem, doncs, que l'operació contra Catalunya i la repressió de l'independentisme continua. I nosaltres volem reiterar l'absolut compromís amb l'exercici del dret a l'autodeterminació i volem garantir, reivindicar i comprometre'ns que la nostra acció política i l'acció política d'aquest Parlament, perdó, no es vegi subordinada en cap cas a les amenaces per part dels aparells judicials de l'Estat i per part d'aquells que no volen que es pugui parlar. Evidentment, parlar sobre el dret a l'autodeterminació, reprovar la monarquia corrupta, no són delictes i en parlarem els cops que faci falta. Seguim amb aquesta rabiosa actualitat marcada per la repressió. Canviem de tema, però seguim, per tant, amb aquesta persecució de l'Estat contra l'independentisme, en aquest cas parlant del Tribunal de Comptes i les darreres informacions que apunten a que aquest tribunal hauria qüestionat l'aval de l'ICF i hauria fet una consulta a l'advocacia de l'Estat. Primer de tot, volem deixar clar que sabem que l'Estat farà servir tots els mecanismes que tingui a disposició per seguir intentant aixafar l'independentisme. Creiem, però, que tant l'independentisme com el govern català han d'estar al costat de les persones represaliades. Creiem que han de garantir que no pateixin les conseqüències de la repressió, en aquest cas en forma d'embargaments, i, per tant, defensem i mostrem el nostre suport absolut tant al decret que va aprovar el govern fa unes setmanes com a l'aval que ha presentat aquesta darrera setmana a través de l'ICF. Volem deixar ben clar també i volem manifestar que aquest darrer moviment del Tribunal de Cuentas posa la pilota damunt la teulada del govern espanyol. Per tant, damunt la teulada del PSOE i de Podemos. Per tant, estarem atentes i amatents a veure què fa aquest autoanomenat, el gobierno más progresista de la història, i si atura o permet aquesta nova aberració, que és la persecució a través del Tribunal de Cuentas d'aquestes 34 persones. Ja per acabar, ens volíem manifestar també sobre la Comissió d'Investigació de Residències de Gent Gran, que avui hem sabut que Comuns i Ciutadans havien registrat. Primerament, volem deixar clar que nosaltres considerem imprescindible l'impuls d'aquesta comissió, tal com ja vam fer en la legislatura anterior, i creiem que cal seguir amb els treballs que es van iniciar i que no es van poder acabar per la finalització de la legislatura. Considerem que és imprescindible analitzar amb la màxima profunditat tots els elements i, per tant, les causes i els determinants del col·lapse que van viure les residències de gent gran durant les primeres onades de la crisi de la Covid. De fet, també volem manifestar que ja havíem traslladat la proposta d'impulsar conjuntament i de nou aquesta comissió tant a Junts per Catalunya, Esquerra Republicana com als Comuns. I ho vam fer amb la voluntat de sumar els suports necessaris
perquè aquesta comissió fos viable i tirés endavant. Així doncs, hem de manifestar que no entenem aquest moviment de darrera hora que han fet els comuns, ja que pensem que podria suposar que la comissió no tingués els suports necessaris per tirar endavant. Creiem que és un fet preocupant i pensem que hi ha risc que sigui contraproduent. També el fet que prefereixin comptar amb el suport de Ciutadans que amb el nostre, per exemple. Nosaltres pensem que el que és fonamental és investigar els fets objectius, sobretot perquè la situació no es repeteixi, i determinar les responsabilitats de les persones i dels responsables polítics